Bueno, jo porto tota la meva vida fent esport. Quan era petita feia gimnàstica, després al col·le sempre jugava a futbol, a bàsquet, després vaig jugar a futbol en un equip d'oients i sempre portava l'implant, no vaig tenir cap problema, no se'm queia, però sí que, per exemple, quan jugava a futbol mai donava cop de cap per precaució. Sí que pots fer tot l'esport que vulguis, però sempre que tinguin en compte de no donar cops al cap. Quan sues, doncs ja l'implica com que es mulla una mica, per tant, després de l'esport s'ha de deixar la capseta de deshumidificador i deixar-ho reposar ja perquè tota la suor se'n vagi. En el meu cas, els meus esports que feia era que requeria fer molts salts i tot. Llavors hi havia un implant que se'm queia, llavors en aquest implant sempre me'l guardava i l'altre el feia servir perquè no se'm queia. És cert que quan feia esport no escoltava al voltant perquè estava tan concentrat que no passa res si l'entrenador ho sap, t'avisarà de qualsevol manera com ho has de fer o què t'ha de dir. I en el cas de quan acabava de fer l'esport, jo no tenia que posar el deshumidificador directament, sinó que o a vegades no passava ni la tovallola perquè amb aquests nous implants no li afecta tant la humitat, o li passava la tovallola i ja està. I m'agradaria recalcar que també és important l'entorn, que si jugues i fas un esport amb persones oients, doncs, normalment portaries l'implant perquè es comuniquen entre ells i vols estar més present, però si fas esport amb altres persones sordes i tothom que està una mica al mateix nivell, doncs, pot treure l'implant perquè sí que és una mica més còmode o et sents més lliure de no estàs pendent de que et caigui, però a millor una part inconscient del cervell sí que està pendent de que et caigui. Llavors, quan fas esport amb altres persones sordes, doncs sí que te'l treus, però amb els oients normalment no, perquè vols estar present.